Stephen Hawking va néixer el 8 de gener de 1942 a Oxford, Regne Unit. Va anar al Col·legi Major Universitari d'Oxford. Volia estudiar matemàtiques, però finalment va estudiar física. Després d'acabar els estudis, va anar a fer els seus estudis de postgrau al Trinity Hall de Cambridge. Va ser un físic teòric, astròfic i divulgador científic britànic. Als 70, Hopkins va guanyar el Premi Nobel de Física. Es va fer famós per les seves obres de divulgació, de cosmologia i per les seves contribucions a la comprensió de l'univers, sobretot perquè va decidir viure la seva vida a pesar de la seva malaltia, neurologia degenerativa. Va morir el 14 de març del 2018 a Cambridge, Regne Unit, a causa d'una esclerosi lateral amiotròfica.